es podien hacer molts discursos así, ¿vale? Ahora hacer una apología de la ignorancia realmente no acabe de entender, ¿no? Nosotros lo tenemos muy claro, la lengua per a nosotros no la fa es iluminats que usted a veces planteja. Nosotros creen que la lengua la fa el poble, fíjese usted. Y los académicos lo único que tienen que hacer es normativizarla y adecuarse a esa realidad lingüística del poble. Y no andarse muy llarg, pac amunt, a buscar altres puestos, ni a altres exemples, si el tenemos así. Lo que diu vostè respecte al poble que fa la llengua i als acadèmics i tot això seria equivalent a dir que els astrònoms fan el sol. El sol no el fan els astrònoms, el sol està ahí. I els astrònoms estudien el sol. La llengua la fa el poble, evidentment. Els filòlegs estudien la llengua, descobreixen les seues característiques, la seua lògica, el seu perfil, etcètera. Per tant, són aquestes persones les que estan autoritzades per a definir els trets d'un idioma. I no vostè ni jo. No, no ho diu. No canvia, per favor. No ho diu. Per això reclamem que siguin acadèmics i científics els que parlen d'aquestes coses. I així no es parlaria d'això si vostès no estiguessin permanentment qüestionant la veritat. La veritat, que només té un camí. La veritat només té un camí. El parlar del senyor Castejón, per exemple, s'assembla més al d'una persona de Tortosa que al de la, suposo que encara, alcaldessa d'Ibia. I això és evident hasta per a nosaltres que no som acadèmics. I negar aquesta evidència, senzillament, és el que li he dit abans, fer apologia de la ignorància.